esperés aquí a l'estació de Catalunya direcció Fondo, però aquí no hi ha ningú. Bé, hi ha gent, però no som ningú. Com jo, com ja no. Un moment, sisplau. M'espero aquí. Sí. Que no posa música d'espera? Doncs no. Miri, la gent d'Eon arribarà conduint el tren 114. 114? Per quin número van ara? Com diu? Quants metres falten per arribar al 114? No pensava que n'hi haguessin tants. No estan ordenats de dona endavant. Vostès trigaran d'ara, sisplau, no trigarà. D'acord. Rosa! Ai, perdó, és que estava mirant. Què és això? Xixaré, No m'ajudi, perquè me'n porta més. No. Insisteixo. No! Jo, un euro per les molèsties, perquè es prengui un cafè. Què dius? Si no m'agrada el cafè, que soc al·lèrgica. Escolti, no sap que està prohibit repartir publicitat al metro? Profesor Babababau. Cura desde el mal de ojo hasta el estreñimiento ocasional. Te limpio el aura, te abro todos los chakras. Sap què? Doni ni d'aquella dona que li fa falta. Mare de Déu. Gràcies. Cura el mal de ojo. Carai, un oculista que ha de fer publicitat. Com està el pati? Tinc la meva targeta, Anna Pons, aturada. Bé, ara ja no. Avui començo a treballar. He de fer casetes noves. Perdoni, ¿no sabe que está prohibido repartir publicidad al metro? Ay, yo esto no lo sé, hermano. Yo soy el profesor Babababau. Ya, hechicero, venga, vámonos, que... ¿Qué quiere? ¿Que te cure el detenimiento o algo? Yo no quiero que me acompañe. Venga, vamos, que ya va. Ajuda, hòstia! Això, ai, esclar, ai, perdoni, Agafis, aviam com ho fes. Aviam, senyor, ja el tinc. No, ja el senyor, ai, ja està. Ai, es troba bé? Ai, home, em trobava millor quan he entrat, la veritat. Que no l'agafa. No, és que estic esperant una persona. És que començo a treballar avui. Home, doncs si vas deixant passar els metros, t'arribaràs tard. No, aquí. Aquí? Que poses les rajoles? No, aquí al metro. D'aquí a poc conduiré un tren. Ah, molt bé. I vostè? No, jo estic jubilat. No, que si no l'agafa. Com vols que l'agafi? Però si no em puc ni aixecar, em fa mal tot. Però que sigui de la cadera, com el rei. Bueno, la cadera tira el rei. Vol que deixi emergència? No, què fas? Ostres, sí, quan sentit, dissimuli. Vols que faci? Contesta, nena. Emergència, digui'm. Res. No vull res. No passa res. Com que res? Res, un malentès. Se m'ha escapat el dit, sense voler. Ho sento, bona cara. Emergència, digui'm. Com? No, perdoni, és que havia tornat a prémer el botó per penjar com el telèfon. Ho sento, és que estic nerviosa. Ai, si no controles aquests nervis no duraràs gaire aquí, Mira jo, Pols ferm, 50 anys al metro. Vostè treballava aquí? Oh, tant, i tant que treballava aquí. Què et penses que feia el dropo? A la meva època tots treballaven sense parar. No com ara, eren altres temps. Així en sabrà moltes coses del metro, vostè. I tant, jo sóc un pou de ciència. El meu pare es podria dir que el va veure néixer. No el pou, el metro. Treballava aquí, en aquesta mateixa part, a Catalunya. Formava part del tram Bordet-Catalunya. El van batejar com metro transversal. I el seu pare ja formava part d'aquest tram. No m'estranya que els seus avis li posessin transversal de nom. Home, no, la parada se'n formava part del tram. I la va fer el seu pare? Que no et dic que no era pas paleta, que conduïa trens. Això que veus aquí és història viva de Barcelona. Aquest tram que et dic es va inaugurar l'any 26, tot i que ja feia 2 anys que els metros funcionaven. L'any 26? Lluites de gladiadors, roman... Caram, però si encara era viu Jesús Crist i tota aquesta gent ja anava del metro. No hagués dit mai jo. L'any 26, 1926, no hi havia pas gladiadors. Ai, aquests primers metros de la línia 1 feien 21,9 metres de llargada.
des del 1926 fins al 1967 van ser els cotxes metropolitans més llargs del món. Durant els primers 20 anys eren trens d'un sol cotxe. Primer amb seients transversals, després van passar a ser seients longitudinals per encabir més passatge. Aquests primers metros tenien una capacitat de 54 persones assegudes i unes 238 dempeus. Feien un total de 200, molt, feien un total de molt. Aquests metros van estar en funcionament passats els anys 70. És que les coses abans es feien millor, saps? Duraven més. Mira, jo vaig començar de mosso de metro, mira, aquí tinc la foto. Aquest som jo, del mig, el més guapo. Corria l'any 1956, oi? Jo vaig començar de mosso. Era un dia molt fort. No vaig ser un metro. Jo sabia que portava maneres, sabia que portava maneres. És el 114. És com la meva segona casa. 50 anys. Ana Pons? Sí. Hola, soc l'Estrella. M'acompanyes? Sí, sí, i tant, i tant. Passa per darrere. Pol, De què és? no ho sé, si han pujat, feia una mica de tot, ho ha fet la meva mare. Encara vius amb la teva mare? Sí, la crisi, ja sap. Doncs bé, si s'ha de llançar... Ai, senyor Cabanelles. Què tal? Que ens acompanyem avui? Oh, i tant! Anna, el senyor Cabanelles té una autorització especial per venir amb nosaltres a la cabina. Nena, no tens res per beure? Li puc comprar una Coca-Cola? La Coca-Cola? No m'agrada! Fàstic. Sempre has de pitar abans de tancar portes, vigilant a través del mirall o del monitor que no fas mal a ningú. Sí? Sí. Els metros actuals funcionen automàticament i sota un sistema de seguretat. També t'ensenyaré la conducció manual. Mira, es fa amb aquest manipulador. Endavant hi ha una extracció i endarrere frenes. Que fàcil. Això als anys 60 era molt més complicat, requeria més habilitat. Avui tothom pot fer. Perdó. Té tota la raó, senyor Andreu. Ara tot és molt més segur. Bé, doncs, prova tu, Anna. Ja, ara. Sí, Sí. i tant. Tranquil·la. Si passa qualsevol cosa, puc intervenir. Està tot controlat. Vale, vale. Vinga, Anna. No es tanca portes, va. Sí. Què passa? A veure. Espera. No ho puc creure. Tren 114 trucant a CCM, canvi. CCM a l'escolta, canvi. Sí, tren 114. No puc iniciar la marxa perquè m'estan aguantant portes. Estan entrant una nevera. Què hauria succeït, canvi? No, estan entrant una nevera. No puc passar. Si pots avisar al cap d'estació, sisplau. Molt bé, arribem al cap d'estació, canvi. Mare de Déu! 50 anys al metro no ho havia vist mai. Una nevera. Vale, ja està allà al cap d'estació. Ja està solucionat. Tren 114 trucant a CCM, canvi. CCM a l'escolta, canvi? Sí, ja està solucionat. Les individus i la nevera s'han quedat anant a Catalunya amb el cap d'estació. Inicio la marxa. Molt bé, rebut, gràcies, canvi fora. Vinga, ara sí, Iniciem la marxa, va. A veure, ara sí. Què passa? Ostres, algú ha tirat un tirador d'alarma. Tren 114 trucant a CCM, canvi. CCM a l'escolta, canvi. Sí, m'han activat un tirador d'alarma a l'últim cotxe. Vaig a veure què succeeix, canvi. Molt bé, rebut, canvi. Bé, ara vinc, Sí. Déu-n'hi-do, sí que passen coses avui, No me'n sent gens. Més que un metro, semblem un centímetre. És un centímetre. Sí, metro, centímetre. És un acudit. Sí, ja ho he entès. Caramba, tinc com una carraspera aquí al coll. Això és part de l'acudit. No, home, no. Això és perquè m'he menjat l'entrepà sense poder veure res. Ja t'he dit que si volia una Que Coca-Cola. no m'agrada! Home, que no m'agrada la Coca-Cola, a mi no m'agrada. Val. Bé, ja està solucionat, Tren 114 trucant a CCM, canvi. CCM a l'escolta, canvi. Sí, ja està solucionat. Inicio la marxa, canvi. Què havia succeït, canvi? Un senyor que activa el tirador s'ha donat compte que era la seva parada un cop ja han tancat portes.
Ja li he avisat que aquest és un sistema de seguretat i que calia anar en compte. Molt bé, rebut. Gràcies. Torno a provar. No. Ja continuo jo. Bé, jo me'n vaig cap a dintre que estic cansat d'estar allà. Que vagi molt bé, Molta sort! Fins ara, fins ara. Fins la propera, senyor Cabanelles. No arribem, Manel? Que sí, dona, que sí, que arribem. Si no t'hagués entretingut tant parlant per telèfon, ara ens perdrem l'inici de Terra Baixa. I això me terra baixa. Estem al metro, no? Mira aquest ximple. Mamà, què vol dir ximple? Mira, aquest, el teu pare. Perdó, Això és un ximple. Pròxima estació, Urquinaona. Calles amb línia... Que em deixarien seure. Manel, perdoni. Manel, Què? aquest senyor que vol seure. Jo? I per què jo? Per què no t'aixeques tu? Home, però... Tinc malament el genoll, ja ho saps. A veure, és que jo sóc la teva dona. I després sempre estan el masclisme per aquí, el masclisme per allà. I tu és la primera que fas diferències. No comencem, Manel, no comencem, Perdoni, jo no volia... Mamà, qui és el musclisme? Ai, què dius, nen? No veus que el teu pare ja està discutint? Perdoni, neno, jo... Ja ho veig. Cada dia igual, sempre muntant numerets. Numerets? Com que numerets, Doncs ara et penso muntar un número! Què fas? Ja vaig a buscar jo. Home, És xico. culpa teva, Manel! Ai, gràcies. Tot ho llença. L'altre dia va tirar escurros a la brossa. Llàstima, me l'ha guanyat. És que fa un pudor, Això sí. Mira lo que encontré. Un lladre! M'ensenya! Seguretat! Hay que enseñarle a poner el suelo. On està el nen? Què ha fet el nen? Què ha fet? Què ha fet el meu fill? Me dijo que se fue con un huevo. ¿Pero qué dices? ¡Está loco! Escolti, ¿Qué ha pasado? què ha passat? Aquest home m'ha robat el bolso i a on me l'ensenya? S'ha de denunciar a la policia. Vostè ha vist alguna Sí, cosa? sí. Però és llarg d'explicar, Miri, jo volia seure. Bé, tot va començar, va començar el solament. A veure, ara ho aclarim fora de nou. Sisplau, acompanyi'm-me fora. Yo también tengo que ir. Vostè també. Vinga, Una acompanyi'm, desgràcia, sisplau. ara. Perquè què passa? Que ens perdem el primer acte de Terra Baixa. Tu ja no l'entendràs, Mira, No, a veure, tot per culpa teva, Siguis llicenciat que mi, senyor. Teva? Què cosa? Me t'ha anat el bolso? Ja que punt! Ai, per fi puc seure una miqueta. Quin rodament de camp més dur. Ai, costa respirar. Quin mareig. Ai, segur, m'està agafant una al·lèrgia. Segur que l'entrepà aquest porta tonyina. La cagis la mar. Pròxima estació, De triomf. Calles amb línia... Senyor, què fa aquí terra? Ja els papes! Loren, hòstia, el tibador! Què és un tirador? Hòstia, apreta el botó! Hola? Succeeix alguna cosa? Sí, un senyor que està aquí, que es troba malament, s'està posant blau, lleig, paperses i ganyotes. És en el cap, em fa molta por. Calmeu, nen, tampoc cal donar detalls, D'acord, ara mateix vaig cap allà. Vale. 314 trucant a CCM, canvi. 314? Que no l'escolta la fe. Sí, em comuniquen que hi ha una persona indisposada a l'interior del tren. Vaig a veure què succeeix, canvi. Rebut, ha vingut l'adaptació, canvi. Anna, vaig a veure un moment què succeeix. M'acompanyes? No hi haurà saltes, que sóc una mica aprensiva. Doncs potser hi ha una mica. Potser ser forta, No, vinga. faré el cor formal, vinga. Hola, senyor Prat. Però què m'has donat per menjar, camarussa? Sempre, pa! La tonyina! Jo què sé, ja l'he dit que m'ho ha fet la meva mare, vol que la truqui. ¿Qué pasa? Us aspira una d'ells alimentària i una contusió al cap. M'ha donat tonyina! Assassina!
No s'alteri, senyor Andreu, que serà pitjor. Jo que no ho veu. Has estat sense voler de debò. Si hagués sabut, l'hagués donat per sol. Home, per sol? I et penses que sóc un colom de Plaça Catalunya? ¡Qué quilombo de día, viste! Recién llegamos de línea 4. Un pelotudo haciendo maquillaje un cayó a la vía. Felizmente no va a ser ningún tren. ¿Qué le pasó a José? Un xoc anafilàctic. A ver. ¿Cuánta sangre? Un choque en el boliche. Un xoc profilàctic aquí. Intentarem adrenalina. Ostres, com a la sèrie House. Això sembla que ja està. Ja està. Ho portarem a l'ambulància, no? Párate, bueno, párate. Què és net, que no surt net? Escolti, net. No, això de lleig no. Ah, no? Jaume, Els papes com es diuen? no me'n recordo. Bé, tranquil. M'acompanyen que tocarem per la vida. Mai m'he trobat amb altres idees de junta. No sé. Mira, no m'ha volgut nota perquè estic usant... Sí, sisplau. Ara no, sí, és m'agrada, jo fui a terra.
Què? Com ho tenim? Home, con los nerviosos, eso será el nuevo primer día. Ma ja no la sort que això va ser primer dia, no us ho passarà. Si yo le expliqués, hagas trabajar a McDonald's y en 3 meses se necesita inundar el local, prepara la comida y un trito de saladas. ¡Frisono del chicote! El chicote es lo más que te necesitan para que se suena la comida de ducha. Bueno, sí, para que pero más de pero fuera. De todo lo que digas nada, las McDonald's se ríen. Ah, hola, Teresa. Perquè... ¡Ay, no! Ara no, si estic encantada. Això és la moda, que s'ha d'encara. I de què t'ha de Sí, és una persona de la pujada, eh? Res de cap cosa per la CCL, Gavi? Sí, ja em trobo fora de la llista de les pugeres. Sembla que la persona de la pujada, Gavi. Molt bé, direm que la data, arriba la cosa. I aquí és on porten els trens que no funcionen. Bé, aquí només portem els trens de la línia. Cada línia té la seva cotxera. L'únic és que aquesta té una cosa especial. I és que és molt antiga. És de l'any 1926. Carai, però això fa molt temps. Pensava que seria en blanc i negre. Home, a veure, Anna, oi? Sí, Anna. Mira, aquí, cada 15 dies més o menys, li donem un cop d'ull a un tren perquè pugui agafar passatge amb seguretat. I aquí darrere, on hem deixat el tren, a la bordeta, però on abans hi havia el final de la línia, a l'any 1926, fa molt de temps. Però actualment, des de l'any 1983, que es va allargar la línia fins a Torrassa, com Santa Eulàlia i la Bordeta estàvem a prop una de l'altra, la Bordeta ja no es fa servir. La veritat és que l'estació ha quedat completament deserta. Ostres, una estació fantasma. Vam fer un reportatge a Porto Milenio. A veure, també, com et deia, el fantasma. La veritat és que de fantasma sí que n'hi ha. A la línia 4, a Correus, n'hi havia una que fins i tot hi havia esquelets humans. Tenen una estació fantasma com mola. A veure, també, com et deia, ja saps que... Com mola? Puc fer una foto? Sí, fes. Aviam si ens han por algun fantasma, algun ànima errant... Ostres, ja n'hi ha una! No, dona, que és el mecànic. Hola, què ha passat? Mira, una fuga amb lògic. Què et diré tu? Estem col·lapsats. Em sembla que mai havíem tingut tantes incidències juntes. A partir de les 10 del matí ha patat tot, sembla impossible. Ostres, l'hora que ha arribat jo ja és casualitat. Presento la nova, Soc l'Anna Pons, exaturada, començo avui la formació. No em queden targetes. I quants trens hi caben? Bé, pensa que dins les cotxeres tenim 5 dies. I on porten els trens que han xocat? Ja sap, les restes, la caixa negra... Però què dius? Això són els avions. A més, aquí els trens no xoquen. Tenim un molt bon sistema de seguretat. De fet, som una de les explotacions ferroviàries més segura del món. Bé, doncs ja soc aquí. Tenim que marxar-nos, hem de continuar la nostra jornada, Bueno, molt de gust els dos, Adéu. Adéu. Jo m'he adonat abans. Sí, després de mitja hora. Però tu encara no t'havies assabentat, No, podem dir què passa. La meva dona, que ha perdut el nen al metro. Ha estat culpa del meu marit, Nosaltres anàvem a veure Terra Baixa, al Teatre Nacional. Una gran producció, que l'hem vist. Deixa's estar, que no veus que no us interessa això? Tu què sabràs si t'interessa o no t'interessa? Però el cas és que hi ha hagut un malentès al metro. I se'ns ha perdut el nen. Tranquils, no us posin nerviosos. No. Ara trucarem a l'Alibert perquè vegi un missatge, d'acord? Ràdio Metro, digui'm. Hola, mira, tinc aquí uns pares que han perdut el seu nen. Escolta, doncs millor passar amb els pares i parlem amb ells. D'acord? Sí. Hola, bona tarda. Mirin, em poden dir com es diu el nen? Jaumet.
Nom complet del nen. Jaumet l'Espino Ràpid. Perdó, què diu? Jaume de nom i l'Espino Ràpid de cognom. Ai, que bo, és sempre una cosa. Una casualitat com una altra, eh? I el nom del pare o de la mare? Sí, del pare. Digues-ho tu. Fes alguna cosa? Sí, com et dius? Jaume. Jaume, què més, home? Aquesta senyora ho necessita tot. Jaume. Jaume l'Espirulent. Jaume l'Espirulent. Perdoni? Porta. Jaume l'Espirulent. Jaume l'Espiro lent. I aviam, com anava vestit el nen? No ho sé, vestit ella. Útil. Sí, aguanta. No era aquest senyor? No, perquè tinc aquí unes fotografies al mòbil. Aquí, fotos. No, les tinc aquí. Mira, aquesta és d'avui mateix, Anava a bufó, sí. Que sí, oi? Les sabatetes, És que és igual que el meu pare. Bueno, el meu pare, però que acabo ja. I porta bigoti. Era Guàrdia Civil, no era el pare. Vols callar? No s'importa si tu pare la Guàrdia Civil. Què dius? No s'importa. Tu què sabràs? Almenys jo col·laboro. Molt bé, doncs miri, farem un missatge i l'emetrem per totes les estacions del metro. Apa, adéu-siau. Gràcies. Emergències, digui'm. Sí? Quantes? 5 en un mateix vestíbul. Però com ho han fet per embossar tants títols? Em veu arribar una gent, un moment, sisplau. Emergències, digui'm. Que hi ha què a la via? Una manifestació? Mare meva, bé, tranquil·la, enviem algú. Una altra trucada. Emergències, digui'm. Un tren que treu fum. Ara un tren, nena, que treu fum. D'acord, doncs avisem i enviem algú. Noia, jo no sé què passa, però avui ha patat tot de bo, tot. Emergències, digui'm. Un ramat de postes res a la via? Quina merda. A Vall d'Hebron. Un moment. Ara us pot. Jo no ho entenc, noia, però són les incidències més estranyes que jo m'he trobat mai, Però estranyes, Sí? L'Anna Pons? Sí, és aquí. D'acord, ara mateix li dic. El centre de la línia m'ha dit que vagis a la gerència. Atenció, sisplau. Jaume l'Espiro Ràpid. Adreça't al personal de l'estació. Jaume l'Espiro Ràpid. Adreça't al personal de l'estació. En Sant Buda, en Krishna, en camps de flors... Jaume l'Espiro lent i Jaume l'Espiro ràpid. Ara, prou! Centra't, que ara no toca, Siguem seriosos. Vinga, ànim, sana, endavant, que tot està per fer i tot és possible. Vinga. Hola, soc l'Anna Pons, encantada. No em queden targetes, m'he de fer noves. Hola, Anna. Hola. Mira, en primer lloc, te vaig explicar a l'organització on entraràs. La primera cosa. Mira, o entraràs o pots entrar. Això depèn de les fotos. Estàs en una empresa que som uns 3.700 treballadors. Tenim unes 141 estacions. A hora punta estan circulant 134 trens, que són molts trens, i portem marcat del dia aproximadament 1.300.000 persones. Això que seria grosso modo. Però ara t'explicaré
el motiu de l'assistència de la nostra empresa, no? Perquè ha existit la nostra missió, ho voldràs saber, no? Ai, tant. Mira, jo t'explico. Nosaltres volem oferir una red de transport i de mobilitat excel·lent per a Barcelona i la zona metropolitana. Una bona prestació del servei, polítiques de responsabilitat corporatives, m'entens? Sí, clar. Tot això amb una bona gestió econòmica. Què volem ser? M'escoltes? Sí. Volem ser, una empresa de referència al món, amb una viabilitat econòmica. Me vas entendre? Sí, tot. Perfecte. Una excel·lència dels seus treballadors. Polítiques socials boníssimes. És el que volem ser. I quins són els nostres valors com a organització? Són molts. Són molts, primerament. Tenim un compromís i una vocació de servei públic. Segon, una excel·lència amb el servei i una eficiència de la seva gestió. Tercer, què és la tercera? Guanyar. Treball amb equip. Relacions d'honestitat i d'integritat. Creixement personal i professional. Tot això dintre d'un marc de respecte. I també ens dic una cosa, Anna. Tu saps quina és la nostra finalitat raó final com a organització? No ho sé. No ho saps? Que és una finalitat. Millorar la qualitat de vida de les persones. Ara passem a com anar a la teva formació. Així doncs, al principi te contractaríem, però els informes no són gaire esperançadors, Mira, en 2 hores han passat més incidents en canvi 10 anys. Estem una mica ja de molt temps. Què passa? Per nosaltres, la seguretat és una cosa primordial. Per tenir la colleta que tu i jo, és una miqueta a fer. I això és superimportant. Però jo tinc moltes ganes de treballar i sé que si m'esforço puc fer molt bé. Molt bé, però ets gafe. Que allà no ets gafe. Jo confio en ella. De debò. Sí, tothom es mereix una oportunitat. És un gran gest, Teresa. Ho hem de valorar molt bé, Ho valorarem molt bé, però ets gafe. ¡Vete con la bruja que te liberó! He dicho, vete con la bruja que te liberó. No, esto es imposible. No tienes mal de ojo, por lo que tienes es el ojo tuerto. Muy tuerto. Impossible, però... Anna, només entres una mica més en confiança en tu mateix. Jo no sé si podré. Anna, jo confio en tu. De debò. Sí. Un momento, porque ahora noto una vibración. Ai. No, sí que noto algo, porque yo lo que veo es que ahora el malfario se va, tal como ha venido, ahora se va por tu cabeza y está curada completamente. Això vol dir que estic curada. Eso es completamente curada, estás curado tú sola, por tu voluntad de querer a trabajar en DBB. Ostres, toma ja, què et diuen? No, benvinguda a TVB. Entra a casa casa teva. Gràcies. Benvinguda, Anna. Papà?